I l'alacantina Irene Iborra ha guanyat este cap de setmana un dels premis al Festival Internacional d'Annecy, el festival d'animació més important del món. Ho ha fet amb la pel·lícula Olivia i el terratrèmol invisible, participada per Apunt, que s'ha convertit en la primera dona que dirigeix un film en stop motion. Avui hem parlat amb ella per a felicitar-la. Que et falta carrer, pijeta. Que no pilles res, ara escolta'm bé i de seguida ho hauràs entès. Ja és un fet. La història d'Olivia té molts premis. L'oficial és el que ha guanyat este cap de setmana en si, en els Oscars de l'animació. Un guardó que permetrà augmentar la distribució d'esta pel·lícula que ha necessitat, i ahir va el premi a la tenacitat, 6 anys i més de 200 persones per fer-la realitat. I al capdavant de tot, i premi per obrir camins, una directora alacantina. És la primera dona d'Espanya que dirigeix un llargmetratge amb esta tècnica. A mi m'agrada molt perquè és molt tàctil, és un treball artesanal i a més el de stop motion pots jugar amb els materials, amb les textures i són voltant de 4 segons al dia per animador el que es fa. Llavors per arribar a fer-ho tot en un any teníem 8 sets al mateix temps, és a dir, un equip de 8 animadors en paral·lel treballant. Un d'ells a València, on s'han construït tots els decorats d'esta història protagonitzada per Olivia, que ha sigut desnonada de casa i ha de començar una altra vida en un nou barri. Encara que és un tema delicat, és molt luminosa, no? És molt optimista, és positiva, de manera que fa mal, estàs trist, però forma part de la vida. I la bona notícia és que mai estaràs sol, sempre hi ha algú que et farà costat. Un costat que li va fer el públic que omplia l'estrena, i així va el premi extra, amb missatges així de tendres. Una persona del públic em va dir que és com una abraçada reconfortant per dir, mira, sí que podem, no? Sí que encara hi ha esperança. Llavors, clar, això va ser, aquesta ola d'amor va ser meravellós. Olivia i el terratrèmol invisible arribarà als cines a finals d'any.